Republicana volem ser sempre un partit útil i crec que ho intentem demostrar sempre que podem. La mostra és que en els pressupostos de l'any 2024 ens vam abstenir a l'aprovació inicial, als pressupostos de l'any 2025 ens vam abstenir a l'aprovació inicial i ara, en els pressupostos de l'any 2026, hem fet el mateix. I què hem fet cada any? Doncs cada any hem aprofitat aquestes abstencions que hem fet al pressupost per poder fer propostes per millorar la ciutat, perquè nosaltres volem ser útils. Els altres anys no hem rebut cap resposta del govern. Nosaltres hem presentat al·legacions, el govern no ens ha respost i això ha fet que a l'aprovació definitiva votéssim en contra. Aquest any hi ha hagut més de rebombori sobre el tema i nosaltres ho celebrem. Està bé que es parli d'Esquerra Republicana. Tot i això, el Partit Popular, l'alcalde Xavier García Albiol, ens va fer una oferta. Va dir que proposéssim 3 propostes i que ell les incorporaria al pressupost municipal. Esquerra Republicana no podem limitar el nostre projecte polític a 3 propostes perquè considerem que aquest pressupost que aprova el govern està molt lluny del pressupost que necessita la ciutat de Badalona. Per això presentem 13 propostes que després detallaré. Però sí que agafem el guant d'allò que va dir l'alcalde de la ciutat, de que presentéssim 3 propostes que ell incorporaria al pressupost. I nosaltres li diem, no presentem 3 propostes, en presentem una i 2 condicions. Les condicions per aprovar el pressupost, que si en Xavier García Albiol compleix, Esquerra Republicana votarà a favor del pressupost de Badalona, són 2. La primera, cedir els terrenys al Cap de Sant Crist. És un projecte de consens. Des del mes de setembre es poden cedir aquests terrenys a la Generalitat de Catalunya perquè comenci la construcció del CAP. Hi ha una moció aprovada a l'octubre per fer efectiva la sessió al novembre amb els vots favorables al govern i no s'ha fet. Per tant, nosaltres demanem que abans del ple d'aprovació dels pressupostos s'hagi cedit aquests terrenys a la Generalitat de Catalunya. Condició número 2, l'equiparació salarial de Badalona Comunicació. És un projecte de consens, és un projecte que tots estem d'acord, és un projecte que s'hagués hagut de fer ja fa molts mesos i que encara no s'ha fet. Per tant, abans del ple de pressupostos s'ha d'haver aprovat amb un acord dels treballadors i amb el vot favorable de tots els membres del Consell d'Administració, de Govern i d'Oposició, l'equiparació salarial dels treballadors i les treballadores de Badalona Comunicació per acabar d'una vegada amb aquesta injustícia. Aquestes són les 2 condicions. I un únic projecte, salvar Cal Arnús. Nosaltres creiem que hi ha un consens, o estem convençuts que hi ha un consens a la ciutat per salvar Cal Arnús. L'alcalde ho va dir en campanya electoral. Ell va dir, si jo sóc alcalde, salvaré Cal Arnús. Ara no està salvant Cal Arnús. Nosaltres, la condició que li posem, el projecte que li demanem per aprovar el pressupost de Badalona és que expropiï els terrenys a Covesa, que iniciï l'expedient per expropiar-los i que parli amb l'AMB per incorporar aquests terrenys al parc. Nosaltres hem fet una estimació de que aquesta expropiació pot costar 3 milions d'euros. Estem oberts a parlar-ne si els serveis tècnics de l'Ajuntament consideren que ha de ser un altre import. Per tant, repeteixo, l'alcalde ens va dir que li proposéssim 3 projectes, nosaltres presentem 13 al·legacions, però a aquestes 13 al·legacions li diem volem un projecte i 2 condicions. Cedir els caps del terreny de Sant Crist, equiparació salarial de Badalona Comunicació i expropiar Covesa per salvar Cal Arnús. Si es compleix aquestes 3 coses abans del pressupost d'aprovació definitiva del pressupost, Esquerra Republicana hi votarà a favor. A part de tot això, Esquerra Republicana presentem aquestes 13 propostes sabent que és molt complicat que el Partit Popular i Esquerra Republicana ens posem d'acord. Però igualment nosaltres pensem que són bones per la ciutat, que les hem de defensar i li fem mà estesa al govern per si vol seure també a parlar-les. Les detallo a continuació. Demanem una partida de 300.000 euros per fer una convocatòria d'ajuts al lloguer a persones vulnerables. Incorporar també una partida de 50.000 euros per fer una convocatòria d'ajuts al lloguer destinada a entitats d'habitatges tutelats. Incorporar una partida de 500.000 euros per habilitar un fons de reallotjaments d'emergència, una cosa que també havíem demanat l'any passat. També demanem incorporar una partida de 80.000 euros destinada a fomentar la participació d'infants i adolescents en situació vulnerable a activitats extraescolars. Una altra de les al·legacions que presentem són 100.000 euros per una convocatòria d'ajuts per promoure les colònies adreçades a persones amb capacitats diverses i discapacitat intel·lectual. També demanem incrementar el capítol 1
en 420.000 euros per poder ampliar la partida de la Guàrdia Urbana en 12 places addicionals, que això és l'equivalent a una nova patrulla, si tenim en compte els torns que han de fer els binomis d'agents. També proposem incorporar la partida perquè Badalona Comunicació sigui viable després de l'acord d'equiparació salarial, una partida d'1 milió d'euros per reobrir Can Bofivell, ampliar el capítol 1 o assignar persones del capítol 1, del capítol de personal, a inspeccions d'habitatges turístics que no tenen llicència, una proposta que també hem fet altres anys i que l'alcalde hi estava d'acord, impulsar una campanya de 150.000 euros per fomentar el català a les escoles de la nostra ciutat i, finalment, incorporar una partida de 500.000 euros per facilitar l'aparcament a l'entorn de Francesc Layret mentre durin les obres. Aquestes són les 13 propostes que Esquerra Republicana posem sobre la taula i que volem parlar. Sabem que és molt complicat arribar a acords amb el govern del Partit Popular. I, com repetia abans, malgrat aquestes propostes que sabem que són molt complicades d'arribar a acords amb el Partit Popular, nosaltres ho limitem. Agafem el guant del seu oferiment de 3 projectes, nosaltres en presentem un, a salvar Cal Arnús, i li posem aquestes 2 condicions: cedir els caps al terreny de Sant Crist i fer l'equiparació salarial dels treballadors de Badalona Comunicació. L'Esquerra Republicana volem ser útils, fem mà estesa al govern i, a partir d'aquí, esperem que l'alcalde compleixi la seva paraula, que ens asseguem a parlar i que Esquerra Republicana puguem votar a favor d'aquests pressupostos.